Bergen és una de les ciutats més velles del món. La ciutat s'expandeix al voltant de 7 turons i de 7 fiords. És una ciutat plena de museus. A la zona del port, el barri de Briggen, declarat Patrimoni Mundial de la UNESCO. Des del segle XIII fins a finals del segle XIX, els mercaders de Briggen exportaven peix deshidratat a Alemanya i Europa i importaven gra de cereal. Briggen era un port important de la Lliga Hanseàtica. El disseny de Briggen es remunta al segle XII. Els edificis són de fusta. En aquella època, a Briggen es premsava cada mes més de 450.000 quilos de peix. Vista panoràmica de Bergen des de dalt d'un dels 7 turons. Trolls al bosc a dalt dels turons.